saludable. Tenia, el 8 d'agost estem en el Gancho Rock. Hi ha molta més penya que jo no me'n recordo per el Robert. Sí. Estarem en contaminació acústica, la família d'Auxili, Catarra i Joques Grasses. Ens veiem a la festa i esperem que us ho passeu bé. No? Mira, Franco, us ho gaudis. Hi ha quin bugata de merda, tio. Estic cansat de fer plans, d'oblidar el que va passant en el precís moment, pensat en què passarà, on estarem, quan hi freu i calor i quan és estiu, vull que arribi l'hivern. Mai estic content en el que passa, cansat de perdre avui per pensar en el demà, que no vull desaprofitar més anys, que vaig a disfrutar de tots els...